Són imatges d'aquest dilluns. L'Hospital de Granollers, unit per mostrar el seu total rebuig a la guerra ucraïna. El protagonista de la concentració ha estat, però, Volodymyr Kardash, que representa el dolor que està patint aquests dies la comunitat ucraïnesa. Fa 20 anys que treballa al centre sanitari com a supervisor de manteniment. Aquests últims dies, l'angoixa i la por no l'han deixat dormir. Està lluny de la seva dona i els seus fills, a gairebé 3.000 quilòmetres, a la ciutat de Lviv, a uns 70 quilòmetres de la frontera amb Polònia, lluny de les zones calentes. Muy mal. No puede ni dormir. Está siempre en noticia, esperando cómo pase todo esto, ¿vale? Y cuando ves toda grabación, cuando se muere gente y niñas, más mujeres, cuando destruye infraestructura, cuando destruyes viviendas civiles y cuando gente se pone a frente de tanques y armas, mujeres y hombres en unos pueblos, este duele mucho, ¿verdad? Volodymyr, tot i que assegura que la zona on viu la seva família està lluny de la zona del conflicte, estava disposat a fer la maleta i marxar per defensar el seu país. Té 63 anys i la seva família ha preferit que els ajudi des de la distància. Organizo de ayuda de humanitaria, ¿vale? Como conozco mucha gente, entonces reunimos con mis amigos, mis amigas y todo que conozco yo. Bueno, y empresa donde trabajo yo, hospital, y bueno, y organizamos unas vías humanitarias para ayudarlo a nuestro servicio, bueno, de hospitales y todo que necesita. Volodymyr és optimista i espera que en unes setmanes el conflicte es relaxi i pugui retrobar-se aviat amb la seva família. De moment es comunica amb ells a través de les xarxes socials.